Hola, sóc la Marta de Coneix i avui veurem com reportar una incidència per tal de que es resolgui amb la màxima agilitat possible. Ens dirigim al nostre Coneix, a qualsevol de les pantalles, i veurem que a la part superior dreta hi ha diverses icones. Localitzem l'icona del mes i fem clic i veurem que se'ns desplega tot un llistat. Hem de localitzar Suport Coneix, on fem clic i automàticament se'ns obre aquesta finestra. A les dades de contacte estaran omplertes de forma automàtica amb el perfil assignat de Coneix i el que sí haurem d'omplir són els camps de les dades del tiquet. En el cas del tipus, veiem que hi ha de desenvolupament, de formació, incidència tècnica o inclús suggeriment de millora. En el cas de la prioritat, haurem de seleccionar quina és la urgència perquè es resolgui aquesta incidència. I en el cas de la descripció, haurem de ser el màxim descriptius que puguem, inclús es poden afegir links. En el cas d'afegir un adjunt, a l'equip de Coneix li ajuda moltíssim si podem afegir una captura de pantalla on es pugui veure també la URL del nostre Coneix. Un cop completat aquests camps, li donem a enviar i l'equip Coneix es posarà en contacte amb nosaltres tan aviat com pugui per solucionar aquesta incidència lo abans possible. Moltes gràcies.